el fonema no va molt lligat a la prohibició. Aleshores, tota cultura va orientant les seves prohibicions i, de fet, nosaltres podem conèixer les cultures, la història de les cultures i la història de les societats per les seves prohibicions. Vivimos en un mundo muy atropellado que no nos permite estar abiertos a comunicarnos. Nosaltres creiem que la part subtil és la que organitza la part de la matèria, no al revés. Els pensaments són els que creen la matèria, no la matèria té pensaments. Però jo penso que aquí hi ha molts camins que el cristianisme pot compartir amb totes les recerques espirituals d'avui, i jo penso que el cristianisme respon profundament a aquestes preguntes. Jo penso que és el que hi respon millor. Ara, aquí hi ha l'altre problema, si sap explicar-ho bé o no. Nosaltres ens prohibim moltes coses. Per exemple, ens prohibim parlar de coses que siguin una mica massa dramàtiques. No tenemos nada más que lo que llevamos puesto. Y lo que llevamos puesto, lo que menos importa es la ropa, lo que más importa es lo que llevamos puesto aquí dentro. Porque ¿de qué me sirve a mí no tener cerebro y tener muchas cosas alrededor y no puedo usarlas, ¿no? Es mucho mejor tener creatividad y no tener dinero.